És un plaer acollir el discurs de presentació de doctor Josep Bañuelas. Haig de dir que una de les coses que ens agradaria que passés, aquest cop no passa, és que el discurs estigui editat en el moment de fer la secció, de fer el discurs, però hi serà en algun moment. Serà fantàstic. No, no, jo el vaig entregar a temps, eh? Tu vas entregar a temps. El fet és que, malgrat l'eficiència de Josep Bañuelas, doncs no podem avui repartir aquest discurs, que s'ha repartit en posterioritat. Josep Bañuelas va néixer a Figueres? A Vic, a Vic. Però, bueno, vos, he viscut a Figueres, sempre. Sí, Figueres, sí, sí, sí. Encara que hagi viscut a Vic, ah, és una, es gergeix de Figueres. Ah, exacte, exacte. Un cop feta la llicenciatura va fer un primer contacte amb la ciència en biologia molecular, però va fer una decisió que en algun moment doncs, bueno, escolta, vam discutir perquè va passar a treballar en ecologia i bé, vist el resultat doncs, segurament per la biologia molecular ja li vaig dir que seria una llàstima, potser per la biologia molecular, però no va ser-ho per l'ecologia, perquè la feina que ha fet en aquesta disciplina doncs, és molt notable. Va fer la tesi amb Ramon Margalef, que jo crec que va ser la seva decisió primera, que és una de les millors decisions que un pot fer en aquest món. I després de fer diverses estades a Stanford, va estar a la facultat de Biologia de la UB, després va estar a l'IRTA i finalment al CREAF, on és professor d'investigació del TSIC. La seva feina jo crec que és una de les més notables que s'estan fent a casa nostra, no únicament en el camp de l'ecologia, sinó també en el camp de les ciències de la vida en termes generals. És per nosaltres doncs, un gran plaer i un honor doncs, tenir-lo amb nosaltres en la secció i ens ho demostrarà en aquests moments amb el seu discurs. Moltes gràcies. Gràcies, gràcies, Pere. No, no sé si us ho demostraré. L'honor és meu. No m'hagués imaginat mai quan era petit que arribaria avui a fer un discurs aquí, entrant al que per mi és l'acadèmia del meu país. Per tant, estic més que feliç avui. De totes maneres, ja fa 4 anys que sóc aquí, però avui és el dia que em toca fer un discurs de presentació i per això he escollit unes quantes diapositives, de fet moltes, on us explicaré una miqueta el que estem fent dintre d'aquest àmbit de l'ecologia global. De fet, el títol que veig aquí és que us pensava parlar de les lleis de la vida i com aquestes lleis de la vida ens ajuden a interpretar què està passant en aquest planeta. I aleshores, per començar, deixeu-me explicar això. Cada una d'aquestes diapositives ja em disculpareu, però voldrien tot un seminari. Això, per exemple, aquesta és que vam d'enviar aquest article, on, envejosos com som dels físics, que per cert no veig camp, aquesta avui no és una secció, avui no fem secció conjunta amb els físics d'aquí, que ells tenen aquelles lleis, els ecòlegs sempre hem maldat per tenir-ne de lleis simples que valguessin arreu, i això és el que hem fet en aquest treball molt recent, en el qual hem definit 5 lleis que ens ajuden a interpretar la vida en aquest planeta. Bàsicament, ens recorden que la vida el que fa és utilitzar l'energia i la matèria en un espai determinat per acumular estructura i funció, el que Margalef anomenava informació. I aquesta estructura i aquesta funció, hi ha innovació, combinació, els organismes es moren, la mort és fonamental en les lleis de la vida, reciclen, i en tot aquest procés, la selecció natural, els processos a l'atzar actuen sobre els individus i l'autoorganització actua sobre les poblacions i sobre les comunitats, de manera que tenim l'evolució cap a un món enormement complex d'organismes i ecosistemes. I això ho sabeu bé aquí. I jo que he estat aquí a la Institució Catalana d'Història Natural, una altra de les institucions que estimo més, allà ens hem preocupat de la diversitat, de la màgia que ha originat tot això. Però tan important com la màgia d'aquesta diversitat, me sembla que no hem d'oblidar la màgia de la unitat de la vida, el simple que és física i químicament. O sigui, si podem entomar les dues vessants, em sembla que interpretarem millor com és la vida i interpretarem millor
a l'entorn en el que estem desenvolupant la nostra activitat als humans. I això és el que farem ara amb aquest passeig que farem dintre de l'ecologia global. Com us deia, no podem fer tot el que m'agradaria explicar-vos. Veig cares alguns aquí que m'agradaria explicar-vos cada una de les feines que fem, però anem a començar per quelcom tan senzill com per recordar on som. Som en un planeta molt i molt petit, perdut en l'espai i en el temps. Només veient això hauríem de ser terriblement humils. Només, això és vist des de Mart, que és aquí, Mars, que és aquí el cantó. Vist des de Mars, el planeta Terra, mira aviat que petit és. I la Lluna ni la veus, és aquí. Quasi ni es veu. Però aquest planeta té quelcom de molt especial, que és que en aquest moment, i això és l'objecte del nostre estudi, durant l'hora que estarem aquí, s'incorporaran 10.000 nou membres de l'espècie humana. I durant aquesta hora emetrem 4 milions de tonelades de diòxid de carboni. I durant aquesta hora talarem 1.500 hectàrees de bosc. Si ara teniu l'oportunitat d'anar als boscos, per exemple, de Borneo, veuríeu aquells camions enormes amb aquells troncs dels dipterocarps, quelcom que li fa mal a la vista. Ora, durant aquesta hora desapareixeran 3 espècies, amb una taxa d'extinció que és molt més gran de la natural, de 100 a 1.000 vegades, calculem. De manera que hem entrat en aquesta era, no us dic res nou, tots ho sabeu, estem a, això podem discutir si és una era o no és una era, ens agrada discutir-ho amb els companys geòlegs, però en tot cas estem vivint un moment especial, l'antropocè, que no cal que us digui que es caracteritza perquè hi ha un augment exponencial d'humans, un augment exponencial de l'activitat econòmica dels humans, i això porta un augment de l'ús dels recursos, un augment de la concentració atmosfèrica de diòxid de carboni producte de les nostres combustions, un augment de la temperatura producte de què s'acumula el producte d'aquestes combustions, fenòmens extrems de canvi climàtic com les riuades o les sequeres, les cobertes de la Terra estan canviant, només heu de pensar un altre fenomen extraordinari que sortirà en aquell llibre que preparen David i en Josep, és com els humans estem abocant-nos tots a les ciutats, l'urbanització, o com a les nostres terres hi ha abandonament, tot, hi ha uns canvis molt marcats, que això porta a canvis molt marcats també amb la riquesa, la diversitat d'espècies. I tot això, en recordaven ara fa ja 10 o 15 anys, quan es va fer aquest acudit, en un planeta que mentre tot això augmenta d'aquesta manera, el planeta és igual, ens recorda aquest xiquet d'aquí. El planeta no augmenta, això ho teniu molt clar. I aleshores això fa, no es veu gaire bé, de fet no es veu gota bé, però que ens reunim en reunions internacionals, gràcies, on discutim sobre si estem arribant a les fronteres planetàries en tota aquesta activitat. I aquí no arribem a conclusió, no ens posem d'acord. Per exemple, a mi em sembla que aquí hi ha segur, risc creixent i alt risc. I per exemple, en la comunitat internacional, quan discutim això, posem que no, perdó, aquí, que, no hi, que el risc no és del tot alt per l'ozó, això ho podríem acceptar, pel canvi climàtic, que és una barbaritat, perquè el canvi climàtic ja estem en un moment del risc, o el canvi d'usos de la Terra, o no ens en recordem dels contaminants. Ara aquests dies s'ha parlat molt dels plàstics, però fins i tot els productes farmacèutics, els productes orgànics, i no ens en recordem de l'ús dels recursos naturals, el potassi mateix, les guerres soterrades que hi ha d'interessos, Israel controlant el potassi, Xina controlant el fòsfor, i l'extensió exponencial del microbioma, tot això que lliga molt amb les tasques de vosaltres, companys, que feu ecologia microbiana, biologia molecular, els ecòlegs cada vegada fem servir més aquestes eines, ara gràcies a que vosaltres ho heu desenvolupat, fins i tot agafem amb el telèfon mòbil i ja fem seqüenciacions amb el telèfon mòbil, quelcom que no s'havia vist mai. I amb això, per cert, ens n'adonem que tenim escampats per tot el planeta que un altre d'aquests factors de canvi global, que molt sovint no tenim al cap, que és que estem expandint de manera enorme els gens i els microorganismes propis del nostre intestí o els propis dels intestins dels nostres porcs, dels nostres pollastres i de les nostres vedelles. De manera que això, fixeu-vos que la biomassa d'aquests animals lligats als humans són 35 vegades tots els altres. I a més ens movem molt. Jo acabo d'arribar de viatge, per això no he pogut venir ni a la reunió.
Eh? Jo sóc el primer culpable, viatjo moltíssim, però tots vosaltres viatgeu moltíssim. Avui som aquí, demà som a Hong Kong i demà passat som a Buenos Aires. I tot això està expandint aquests gens. Tot això no ho tenim en compte, però fixeu-vos que on sí que s'ha arribat a la conclusió que estem arribant a la frontera planetària és amb el problema de la diversitat. Però com us he dit, el problema de la diversitat genètica, de la diversitat taxonòmica, i la diversitat funcional és un altre món. Però aquesta diversitat no en parlarem, ho deixem per la institució catalana i les seves sessions, i en canvi avui, per triar algun, he triat aquest que el parlem menys, que és els cicles biogeoquímics. I no us puc parlar de cada un d'aquests factors, però us parlaré d'aquest. I de la manera següent, que potser no ho teniu present, o no ho tenim present de vegades. Els humans el que estem fent és fertilitzar aquest planeta. El primer que hem fet durant tots aquests anys és afegir grans quantitats de nitrogen a la biosfera. Ara estem molt més amunt encara, de manera que ara el nitrogen aportat pels humans supera en molt el nitrogen que es fixa de manera natural a continents i a mars. Però a més estem incrementant les aportacions de diòxid de carboni. Recordeu que és el substrat de les plantes. Si els hi donem el substrat amb el que fan la seva feina, és lògic que se'l mengin, que l'utilitzin, si voleu parlarem més pròpiament, en lloc de dir se'l mengin, que el fixin i donin lloc a la producció primària. Fixeu-vos que extraordinari que és el canvi que hem fet. Només mirant l'últim milió d'anys, mireu on som ara amb el diòxid de carboni. Però, a més, mireu que cada any això va augmentant i cada any, fixeu-vos aquesta pujada i baixada que ve a ser com un electrocardiograma. Això tingueu-ho present perquè ho faré servir ara per explicar-vos el tipus d'anàlisis que fem quan estudiem aquests temes. I, a més de posar-hi nitrogen, de posar-hi diòxid de carboni, nosaltres en aquesta bola l'estem escalfant. Ho teniu tots al cap, aquest augment de temperatura de les últimes dècades. I això què vol dir? El primer que hem fet, una cosa molt senzilla. Vam aprendre del mestre de Cardedeu que la primavera arribava abans. Quan vam començar a dir-ho això, això és una collonada, no serveix de res. Però la collonada que passa al Montseny, que les fulles surten abans, que passa a tot arreu del món, quan ho integres al llarg del món, té un efecte extraordinari. Vam començar amb els treballs de Montseny, ara ho fem arreu del món, amb les anàlisis de teledetecció, i arribem a conclusions com aquestes, que veieu aquí, que a totes aquestes regions tenim un avançament de la primavera respecte a fa 20 o 30 anys. I a més, a totes aquestes regions i amb dades de terra, el que tenim també és un endarreriment de la temporada de creixement. La tardor arriba més tard. Què vol dir això? Que tenim un període de creixement, d'activitat de la vegetació més llarg. I si aquest és el cas, vol dir que tenim que tots aquests factors de canvi global que tots teniu al cap, canvis atmosfèrics, canvi climàtic, eutrofització, el que fan és fertilitzar la Terra. És veritat això? El següent que fem els científics és estudiar a veure si això és veritat. I què fem? Doncs anem a mirar què està passant a la Terra. I com ho fem? El primer que fem és anar allà on posem unes torres que miren l'entrada i sortida de diòxid de carboni i mirem a veure si és veritat que estan creixent més, si és veritat que estan produint més. I això és el que veiem, que en efecte la mitjana és que augmenta un gram de carboni metro quadrat i any en aquesta síntesi que hem fet de les anàlisis d'Eddy Covariance, de fluxos. Pots tancar la llum, sisplau? Gràcies. I aleshores no només veiem això, sinó que veiem que és precisament els indrets on hi ha més deposició de nitrogen, la sinergia amb l'altre fertilitzant, on veiem una major productivitat. O sigui que totes aquestes hipòtesis se'ns estan confirmant. I aleshores no en tenim prou amb això, que cada vegada hi ha més eines. Hi ha una sèrie de torres al llarg del món que mesuren el diòxid de carboni. I el que fem és mirar al llarg de tots aquests anys què ha passat en totes aquestes torres, en tot l'hemisferi nord, sobretot. I veieu que la majoria, o quasi totes, ha augmentat, que ve a confirmar l'amplitud aquesta anual ha augmentat, indicant-nos que hi ha una major activitat de fixació d'aquest carboni.
Però no en tenim prou amb això, i fem servir més eines, és que en tenim moltíssimes. És un moment en què la societat, la comunitat científica, un dels problemes que té no és tant obtenir dades, que també és com tratar-les. Tenim una gran quantitat de dades, el mateix que en molecular, en medi ambient i ecologia, és extraordinari. Això mateix, les dades de teledetecció. I què veiem? Veiem que durant els últims 30 anys el planeta s'ha enverdit. Què vol dir això? Que realment hi ha hagut un augment de la productivitat vegetal, realment sembla que ara tenim més biomassa verda que no pas fa 30 anys. Aquí hi ha més dades, aquí veieu els detalls, es veu la distribució de freqüències, però bàsicament podeu recordar que entre 25 i 50% ha augmentat la biomassa verda i només 4% n'ha perdut. És a dir, que tot indica que realment la hipòtesi que fèiem de que un món més fèrtil s'ha de traduir en un món més productiu és el que tenim fins ara. Aquí fem anàlisis d'atribució i veiem que gairebé la major part dels models ens indiquen que és el diòxid de carboni el que explica la major part d'aquest increment de la producció i al voltant d'un 8 o 9% l'augment de temperatura o la deposició de nitrogen, aquests altres factors que esmentàvem. Però parem-nos aquí i posem sempre, que és el més divertit d'aquesta feina, és posar en dubte l'establert. Això és el que tenim establert fins ara, fins fa 5 anys, i de nou recordem aquestes lleis que us deia que ens agradaria establir i aprendre, i són lleis molt senzilles. La primera és una llei de la llei de la conservació de la massa, de la matèria. No es crea ni es destrueix, excepte que treballem en el món nuclear, però de moment la vida, i fins que no ens posem d'acord amb els col·legues de la societat de ciència, no ho coneixem. I aleshores, simplement desenvoluparé aquest d'aquí, que és molt senzill. La primera llei, no desenvoluparem les dues lleis d'energia, ni aquesta llei de la informació, ni aquesta de l'evolució. Anem a la primera llei només. I una primera llei molt senzilla que ens diu de què estan composats els organismes, d'elements. Fa poc aquí hi va haver una xerrada extraordinària d'en David Jou, que explicava l'origen dels elements des de l'origen de l'univers. Nosaltres aquí podem, des de l'origen de la vida, com s'han emprat els elements. Sabeu que cada organisme, cada un de nosaltres està fet de carboni, però no només de carboni, estem fets de nitrogen, de fòsfor, de calci, de potassi. De manera que si definim la concentració de cada un d'aquests elements, podem arribar a definir el que hem anomenat ara elementoma, per analogia al metaboloma i al genoma. I això veiem que és diferent en cada tipus de vegetació, les comunitats, però també per cada espècie, per cada individu. I aleshores definim aquest tipus de treballs teòrics, que també us volia presentar, avui que entro, faig el discurs d'entrada, perquè em sembla que no només hem de fer descripció, sinó que hem de procurar fer una mica de síntesi, i aquí fem teoria per mirar de portar quelcom més al nínxol que hem parlat sempre els ecòlegs. I una cosa tan senzilla com caracteritzar-lo amb una anàlisi simple, química i matemàtica, de manera que deixi de ser allò tan esotèric que ens sembla quan estudiem l'ecologia al nínxol. I podem fer-ho simplement treballant amb la concentració de cada un d'aquests elements, de cada un dels individus o de les espècies, que acaba sent funció de la taxonomia, de la seva capacitat de flexibilitat i d'homeostasi, de la seva convivència amb altres organismes competidors. I veieu que si fem aquesta sèrie d'equacions diferencials tenim definit un nínxol biogeoquímic. Un nínxol biogeoquímic que, com tot en biologia, depèn dels factors abiòtics i biòtics i evoluciona amb el temps, de manera que es pot extingir, es pot concentrar, es pot expandir, pot segregar-se, pot homogenitzar-se. Però tot això us ho deia perquè una vegada un té present que els organismes estan fets d'elements, que estan fets de matèria, el que pot fer és posar en dubte això, que és el que us deia que havíem arribat. Havíem arribat a la conclusió, món més fèrtil, producte de la nostra activitat, un món que produeix més, un món que treballa molt bé com a embornal de carboni i ha impedit fins ara que estiguem més calents del que som, del que estem, perquè ha absorbit una gran quantitat de diòxid de carboni. De fet, els ecosistemes terrestres absorbeixen al voltant del 30%, i junt amb el mar fan més de la meitat, de manera que del que matem a l'atmosfera se'n queda una mica menys de la meitat. Doncs això sembla que és gràcies a aquesta activitat biològica accentuada, però recordem això que us acabo de dir.
No només de carboni i viuen els organismes. És veritat que el carboni serveix per fer l'estructura, l'esquelet, però necessiten nitrogen. Nitrogen també els estem donant molt, però també necessiten fòsfor, perquè el fòsfor és molt important per la informació, és molt important per l'energia, és molt important pel el control funcional. Però també es necessiten, com bé sabeu, aquí necessiten calci i potassi, magnesi pel poder catalític, per l'homeostasis. No n'hi ha prou i, per tant, anem a mirar si les plantes i la terra té suficients quantitats d'altres nutrients com per compensar la demanda que genera aquest increment de diòxid de carboni, increment de nitrogen i allargament del període d'activitat. Això genera una gran demanda de fòsfor i altres elements i, en canvi, les aportacions ens sembla que són limitades. Anem a comprovar-ho. Perquè el fòsfor és com el petroli, està lligat a la terra. No és com el nitrogen que agafem de l'aire i en fixem tant com volem mentre tinguem energia. De fet, el fòsfor és un bé molt preuat, us deia fins i tot des del punt de vista sociopolític, de control de les economies, de control del poder. Però, i per què? Doncs perquè les aportacions són limitades. De dalt en ve poc i de la terra se'n pot alliberar, però porta un temps. I de la matèria orgànica també s'allibera, però no en quantitats suficients. En tot són processos de poca quantia i incerts. Aleshores, què hem fet? Quan ens trobem amb això, el que fem és anem a mirar què està passant en el món amb el fòsfor. I el primer que estudiem és anem a mirar tots aquells processos que poden aportar més fòsfor. Respon la terra, respon la vida, augmentant la capacitat de dotar de fòsfor a plantes i de més organismes. El primer que fem és estudiar la deposició de fòsfor i hem vist que ha augmentat al voltant de 2 teragrams a l'any, que és notable, però no és de la mateixa magnitud de les necessitats que són de 30 o 40 teragrams. Això, per cert, cada un d'aquests treballs és un gran esforç i acaba anant a revistes d'aquestes de prestigi, amb la qual hauria d'agrair a tots els companys del grup, en veig alguns aquí, que fan possible aquests resultats. Això ho veiem regionalment, no només globalment, a l'Àfrica, i la Índia. I per què? És que cada diapositiva és un món i em sap greu perquè no teniu temps, però ara aquí mateix m'hi pararia. Això què indica? Indica que africans i indis el que fan servir per a la seva combustió és caca de vaca. Sents, Biel? Caca de vaca per escalfar l'estufa, per fer la cuina. I aleshores això és el que genera que hi hagi més deposició. És un indicador més de les diferències entre els humans. I aleshores, això en quant al que cau del cel. Però i el de la terra? Què fan? Doncs les plantes, els organismes, quan els fa falta alguna cosa, estan disposats a pagar el que sigui per aconseguir allò que no tenen per seguir visquent. És com nosaltres fan. I aleshores el que fan és generar més i més fosfatasses. I això és el que estem veient, com augmenten les fosfatasses a mesura que augmenta el nitrogen. Perdó, aquest d'això és que no el domino. Aquí, com més nitrogen, més fosfatasses. Però no és només això. Una altra cosa que estem fent i que va lligat amb això, sabeu que és molt important que la comunitat es dedica al cicle del carboni. I sabeu, i us recordo els documentals, que un dels llocs que més ens fixem és l'Àrtic i el subàrtic i el boreal, perquè allà s'hi ha acumulat gran quantitat de carboni al llarg dels temps, precisament perquè fa tanta fred que no es descomposa, per dir-ho de manera senzilla. I aleshores aquí, a mesura que ara s'està escalfant el planeta, és on tenim una bomba més gran de carboni. Però pensem-ho més, no només s'allibera carboni, també s'allibera nitrogen i fòsfor. I això és el que estem estudiant ara. I més encara, això que us deia, cada vegada tenim més gens d'aquests lligats al nostre tracte digestiu i als animals domèstics i als nostres viatges. I això està canviant també a les poblacions microbianes de manera que encara no sabem i que ara estudiem. Amb aquestes noves eines que ens proporcioneu vosaltres, els companys de moleculars. Però tot i així, en tot això, aquest maldà per aconseguir més fòsfor, què tenim? Que la quantitat que els models de l'IPCC calculen sense pensar-hi massa, perquè van calcular el carboni que fixaria la humanitat l'any 2100, simplement fixant-se en el carboni. I van calcular aquí les quantitats de biomassa nova que s'ha de generar o la productivitat que s'ha de generar. I simplement fent un càlcul estequiomètric senzill, sabent el fòsfor que hi ha a cada planta, un se n'adona
que necessita tant de fòsfor que no hi ha manera de que això es faci realitat. Això ho vam fer-ho han passat 5 o 6 anys, d'una manera molt senzilla, ara ho fem més sofisticat, sabeu que clar, hem de treballar més fins, i ara ho fem amb models més sofisticats, però ens ven a dir el mateix, i en diferents escenaris, i sempre amb incerteses, perquè aquí us ho explico jo senzill, però tot això es mou amb les incerteses, i hem de donar els marges de certesa o de incertesa, i aquí, per exemple, un món en què les plantes són capaces de reciclar el fòsfor té menys dèficit que un en què ho fan més bé. Però el producte final d'això és que tenim un desequilibri entre la demanda i el subministre. I acabem ara fent aquests nous models que ens indiquen que tot això que havíem calculat d'augment de la productivitat i de fixació de carboni pot molt bé ser molt menor del que havíem calculat fins ara. I si és així, en aquest proper IPCC, que s'està preparant ja, el report del canvi climàtic, hem de reconsiderar les previsions de la temperatura en funció de l'embornal de carboni. Fixeu-vos, doncs, que això que era l'ideal ja l'hem començat a complicar només amb això. Però la vida és extraordinàriament complexa. I no només és que li manca nitrogen per seguir produint. Fixem-vos només amb el clima mateix. Fixem-vos només amb el clima mateix, amb l'escalfament, que hem atribuït un augment de la capacitat de producció perquè tenen més temps. I fixeu-vos, aquí no es veu gota bé, però ara els repassarem tota una sèrie de factors que si ens parem una estona a pensar, això que us deia de l'ús de la matèria i l'energia, ens faran veure que segurament érem massa optimistes fixant-nos només en un major període d'activitat. Comencem per aquest. Un món més calent vol dir un món amb més onades de calor. I un món amb més onades de calor, tenim l'exemple de la del 2003, va generar mig petagram de carboni aquell any, però no d'embornals, sinó de font. O sigui que això va canviar completament el que teníem previst. Però no és només les onades de calor. Els organismes no són actors passius. Us deia que evolucionen. I en aquests 30 anys tot això ha canviat. I la prova és que si mirem aquells canvis fenològics que preveien fa 30 anys, ara són menors pel mateix canvi de temperatura. De manera que si fa 30 anys un grau d'augment volia dir que s'avançava 4 dies, ara veiem que està 2,5. Hi ha una resistència al canvi. De fet, és lògic. És lògic també perquè passen a haver-hi altres factors que determinen la sortida de les fulles. La llum, l'acúmul de fred de l'hivern, però fins i tot la capacitat d'adaptació de la vegetació. I no només això, sinó que ens fixem en totes aquestes dades de satèl·lit i veiem que, en efecte, la biomassa verda i el creixement i la primavera estan lligades positivament amb la temperatura màxima, que és el que sabíem, però en canvi estan negativament amb la temperatura mínima, que no ho sabíem, i les temperatures mínimes han pujat més que les que són les nocturnes, que les de dia, i a la nit les plantes no fan fotosíntesis. Fixeu-vos quantes coses que ens passen desapercebuda, que és sorprenent, i que al cap d'un temps ens adonem de què podem anar més enllà en la interpretació del que veiem. O aleshores, el que veiem, recordeu aquest electrocardiograma anual, l'amplitud té una relació negativa amb la temperatura mínima a les zones nord i positiva, com era d'esperar, amb la màxima. De manera que hem de revisar això que havíem establert. I és el que estem fent ara. Estem revisant això de considerar que més període de creixement, més productivitat. I encara més bonic aquest. És que jo m'apassiono més del normal. I vosaltres no és el vostre i tinc por de cansar-vos. Però fixeu-vos que és extraordinari això, perquè aquella collonada que diríem pla, i la meva mare, sempre m'ho deia, com més que et paguen per estudiar si surten les fulles abans o si creixen més les plantes quan tenen aigua. Tenia tota la raó del món, però la cosa està en interpretar-ho, el fenomen aquest, i mirar a veure quina transcendència té. I fixeu-vos allò que us deia que les fulles surten abans, fa 10 anys, vam hipotetitzar que això era tan important que canviava el clima local i el clima regional.
Però allà només vam hipotetitzar, i ara sí que podem demostrar-ho, i ara el que estem demostrant ara, perquè quan surten les fulles abans, 3 setmanes, 2 setmanes, el que tenim és que les primaveres acaben generant més, tenen més biomassa verda i aleshores tenen més evapotranspiració, aquí en verd. I això vol dir que s'acaben traduint, estem veient que totes aquestes regions del món, amb més precipitació. Vol dir que aquelles primaveres acaben sent més plujoses, però això no és gratis. Us he dit que tingueu present quelcom tan senzill que la matèria no es crea ni es destrueix. I aleshores, què passa a l'estiu? Mireu en blau. Què ha passat als estius? Doncs a tots aquests llocs, la evapotranspiració a l'estiu és més baixa, no hi ha prou aigua per evapotranspirar-se, plou menys als estius i l'aigua del sol cada vegada n'hi ha menys. I podreu dir, això sol és importantíssim en ecologia i en agricultura i en clima. Però a més, en clima, ara us explico que encara per anar més enllà, el que havíem previst, això ho vam fer per explicar l'onada de calor de París, de França. I aleshores, ara veiem, després, en aquests 30 últims anys, perquè ara tenim dades de boscos, agafades a terra, tenim dades de teledetecció i tenim dades dels models. I ara sí que podem contestar tot això i veiem que allà on a la primavera s'ha avançat i s'ha perdut aigua al sol, és allà on hi ha més dies de calor extrema i temperatures més altes. O sigui que es confirma no només que hi ha menys aigua, sinó que es generen més onades de calor. Això és una altra història. O sigui que fixeu-vos que hem repassat simplement un altre dels factors i hi ha moltes retroalimentacions que ens fan pensar que aquella hipòtesi de que un món fertilitzat pels humans anava cada vegada de manera creixent a ser un embornal cada vegada més potent de fixació de carboni no és el cas. Com és lògic, i per una de la primera llei aquella de la vida, fa falta altres materials que no augmenten a la mateixa velocitat. El fòsfor és com el petroli, es talla a terra i no augmenta, per posar un exemple. Però, a més, és que no és tan senzill, és que és més complicat encara. I podem complicar-ho recordant que no n'hi ha prou amb la fotosíntesi per emportar-se el carboni de l'aire. El carboni s'ha de quedar a terra, o on sigui, un temps determinat. I és aquí on entra el concepte del temps de residència. Si convé, una altra cosa que haurien de fer més els biòlegs i els ecòlegs és fer servir les equacions amb més normalitat, que a la fi són multiplicacions i divisions. I sembla que els hi tenim pànic, sembla. I aleshores, us deien els canvis des de residència, o si voleu encara ho podem complicar més amb l'elasticitat de l'equilibri, però no cal anar fins aquí. Simplement amb quelcom que és tan intuïtiu com els canvis en el temps de residència. I què està passant ara amb el carboni? Fixeu-vos que tots aquests factors que estem dient, el diòxid de carboni elevat, la fertilització, l'escalfament, tots aquests no només actuen sobre la fotosíntesi, sinó que actuen sobre el temps en què el carboni aquest està en el sol o en la fusta, perquè augmenten l'activitat microbiana, per exemple. I això és el que acabem de veure també aquest any. He procurat portar diapositives d'aquest any. Ho acabem de veure ara amb dades d'aquests boscos, 595 boscos del món, dades de satèl·lit i de més, i estem veient que el temps de residència ha estat menor i ha anat disminuint tant en la història com les prediccions que estem fent en base al que estem descobrint. Per tant, fixeu-vos que el que estem ara dient és que hi ha una acceleració en la mortalitat de les plantes que fa que vagi a la part amb el creixement, que fa que aquesta capacitat d'embornal no sigui el que havíem previst. I això ho atribuïm, aquí fem anàlisis d'atribucions, a l'augment de diòxid de carboni, a les precipitacions, compta més aigua, més CO2, més ràpid van descomposar-se, temperatures que van associades a la sequera. Molt bé, tot això ha fet que el que tenim ara és que està reduint-se la proporció que hi ha entre l'embornal de diòxid de carboni biològic i les emissions que fem els humans de diòxid de carboni. Si fa la dècada dels 60, 70, 80 era 0,3, ara és 0,20. I, per tant, això explica, en part, això que estem veient, que segueixi augmentant, no només augmenta, sinó que s'accelera l'entrada de diòxid de carboni a l'atmosfera, a mesura que passen els anys. Està clar que és perquè augmenta l'activitat econòmica global. A la Xina, si aneu a la Xina, és una cosa espectacular. Allò està creixent, i la Índia.
A més, ho fem cada, utilitzem els combustibles amb una eficiència menor, perquè l'entrada de països que encara no tenen tecnologies tan estrictes com les europees, per exemple, fa que l'eficiència sigui menor. Però, a més, hi ha aquesta disminució de l'eficiència dels embornals naturals que hem descobert avui aquí, en base d'aplicar una llei tan senzilla d'aquestes que us deia biològiques. I això ens ha dut a aquest treball encara més molt i molt senzill, que el que ha fet és, el que vam fer aquí, una cosa molt i molt senzilla, que va ser calcular la sensibilitat de l'amplitud anual d'aquell electrocardiograma de diòxid de carboni i de la productivitat vegetal global a l'augment de temperatura o a l'augment de CO2. I fixeu-vos què passa a les zones del nord. Ara, just aquests anys, estem passant d'un món on la sensibilitat era positiva, on ja no ho és. I als anys 90, tant en aquestes latituds del nord com a latituds més properes a l'Equador, als anys 90, va passar de ser positiva a negativa la resposta a la temperatura. Què vol dir això? Doncs que tenim un món que cada vegada, des del punt de vista de fixació de carboni, pateix més l'efecte del canvi climàtic. I això és el que ens du a seguir treballant amb els efectes del canvi climàtic. Que us explicaré ara una miqueta, perquè veieu també com apliquem les lleis, aquelles senzilles que us deia, i com estudiem aquests fenòmens en els nostres laboratoris d'aquí. Sabeu tots, sabeu que ha augmentat molt la temperatura en l'última dècada, sabeu que no ho fa tot arreu, ho fa més a zones septentrionals, el Mediterrani, déu-n'hi-do. També sabeu que no és només important l'augment de temperatura, sinó sobretot la dinàmica associada hídrica de l'aigua, perquè hi ha zones on cada vegada són més seques, altres més humides, i aquesta dinàmica alterada és molt important per veure què li passa a la vida en aquest planeta. I fixeu-vos, a més, que nosaltres, la zona mediterrània, al llarg d'aquests anys, és de les zones que s'ha assecat més. I aleshores, què fem? Aleshores, estudiem, perquè podeu dir, com respon la vida a tot això, que és la funció dels que estem a la secció biològica, interpretar la vida. I aleshores, per contestar això, fem servir les eines de tots nosaltres, perquè fixeu-vos que comencem per una responent què passa molecularment, què passa en la genètica. És la primera cosa que ens preguntem. S'adapten, no s'adapten genèticament, epigenèticament? El següent ens preguntem, això es tradueix en un metabolisme diferent? Això es tradueix en un creixement diferent? Això es tradueix en una demografia diferent? Es tradueix en una competitivitat diferent a la comunitat? Es tradueix finalment en l'ecosistema treballant de manera més o menys productiva i ciclant de manera més o menys activa els nutrients? I aleshores això és el que trobem. Una sorpresa, perquè això ho vam fer amb AFLP, que són coses molt antigues, que fan riure amb en Pere, però per nosaltres era atòmic, això fa més de 10 anys, 12, 15, potser que vam fer-ho això. Amb AFLP vam quedar sorpresos que els fatxos del Montseny, a mesura que passaven els anys i s'escalfaven, canviaven alguns dels seus gens en la freqüència. No gens, gens és excessiu, els l'oci. I aleshores vam dir, provem-ho això experimentalment. I això ho provem en llocs com aquests, on simulem l'escalfament amb toldos que eviten la radiació de l'energia acumulada durant el dia cap a l'aire, o amb toldos que eviten l'entrada d'aigua com volen simular la sequera. I allà vam veure el mateix. Hi havia força l'oci que es seleccionaven. És a dir, que hi havia gens que s'incorporaven a les plantes que havien nascut durant el període en què estaven fent un experiment de sequera. És a dir, aquelles plantes, aquell Dorinium pentaphyllum, aquella fumana, presentaven unes freqüències genètiques diferents, simplement al cap de 4 o 5 anys de tenir tractaments de sequera. I la nostra sorpresa va ser més gran encara, perquè com que treballem molt amb arbres, aquells mateixos anys vam dir, i els arbres no són capaços, clar, necessiten una selecció en el reclutament de nous individus, però els mateixos arbres que estan en peu no canvien epigenèticament, i vam veure que sí, que canviaven epigenèticament. O sigui que és que com extraordinari com la vida respon a qualsevol repte que li estem posant als humans. Fixeu-vos com disminueix els loci metilats en els arbres de les parcel·les on simulem sequera. I ara ens fa falta veure de quins loci, de quins gens, si són de la prolina, si són de la colina,
si són de, lligats a la capacitat osmòtica, però el missatge és canvien ràpidament, molt més ràpidament del que pensàvem. Aleshores, el metabolisme què li passa? El metabolisme li passa que respon de manera similar. Quan a la sequera dominen el metabolisme secundari de protecció més que el primari de creixement i a l'inversa. Però a més tenim sorpreses molt boniques. Quan fem servir el metabolòmica vol dir que analitzem tots els compostos de cop del metabolisme. I aleshores veiem que mentre que les fulles davant de la sequera, el metabolisme primari, els aminoàcids, els sucres, els productes de creixement disminueixen, les arrels és el contrari. Les arrels malden, com us deia, per aconseguir allò que no tenen i augmenten el seu metabolisme primari. Veiem aquí com augmenten els aminoàcids, com augmenten els sucres i en canvi no augmenten els metabòlits secundaris de protecció que són més abundants a la part aèria. I després anem pujant amb complexitat. Aleshores, el que fem és estudiar la conductància estomàtica, la fotosíntesi. I aquí veieu com era d'esperar, no veieu gaire bé, primera perquè el gràfic no és molt bo i segona perquè la pantalla és bastant dolenta, haurem de fer alguna cosa com a secció. Veieu que hi ha espècies com l'alzina, això és el boscos de Prada, que responen molt més que no pas altres, que, com el fals de l'Adern. Ja veiem un altre dels missatges que us voldria donar, que cada espècie respon diferent. I fixeu-vos què ha passat aquests anys. Tots aquests anys, mentre l'alzina, quan hi ha un any bo, que són aquestes barres cap amunt, creixen més, els anys secs creixen menys, i si a més hi ha tractament de sequera, encara menys. I mentrestant, el fals de l'Adern sempre creix, molt poc, tant si és un bon any com si no, però presenta una sensibilitat molt menor. I això què ha portat? Ha portat cap a quelcom que ens preocupava quan vam començar aquests experiments. Els boscos mediterranis acaben sent matollars. Això porta molt i molt de temps. Ja sabeu que els arbres duren molt. Matar un arbre costa moltíssim. I altres dels treballs que fem és com mirem que agafen l'aigua del subterrani amb isòtops i és impressionant. Però tot i així, fixeu-vos això que està passant als boscos. Mireu només els símbols buits. Aquí l'alzina està perdent... en aquest cas, això, perdó, és creixement. Està creixent menys. I, en canvi, el que creix més és el fals de l'Adern. I fixeu-vos que si, a més, simulem la sequera dels properes dècades, aquesta disminució del creixement és més evident en l'alzina encara. I, en canvi, el fals de l'Adern puja. I aquest creixement diferencial es tradueix també en què es recluten menys individus. Anem a la població. Vaig una mica ràpid. Fixeu-vos que passo de l'individu a la població i vaig una mica ràpid perquè no voldria cansar-vos. Alguns de vosaltres mostreu una atenció molt gran, però altres us veig cansats, que és el més lògic. I anem al següent. A la demografia us deia que hi ha reclutament diferent, però també hi ha mortalitat diferent. I fixeu-vos com es moren molt més en sequera i sobretot fixeu-vos que els que es moren són les alzines, però no tant els falsos aladerns. I com a producte d'això, què tenim? Un bosc que ja no està tan dominat per l'alzina i, en canvi, té una presència creixent del fals de l'Adern. El fals de l'Adern és aquest, la filerea latifolòria, que és un arbust gran, que té una alçada considerable als boscos de Prades. Veieu com està augmentant en presència? I fixeu-vos que sense tractament està passant igualment. I això mateix ho veiem als matollars del Garraf. Les espècies de distribució de zones més humides, com en aquest cas el Dorinium pentaphyllum, estan perdent presència, mentre que les espècies pròpies d'indrets més secs, com quina és aquesta vermella, la globularia lipum, augmenten en presència. Direu, és lògic això, però és bonic de comprovar que això ho trobem experimentalment. I el mateix passa amb l'escalfament. Aquest gràfic una mica més sofisticat, on les boles són funció del nombre d'individus de cada espècie, ens mostren quelcom similar, és a dir, que davant de la sequera les espècies resistents són les que estan augmentant en presència i les de pròpies de zones humides estan disminuint i el mateix passa amb les zones fredes que estan patint en l'experiment d'escalfament. I això es tradueix amb aquest passeig de progressiva complexitat o de canvi d'escala en comunitats amb menor diversitat.
Veieu com van perdent diversitat les comunitats del Garraf, sigui per la sequera o sigui per l'escalfament, escalfament menys. Però, i al final això es tradueix en una menor producció, veieu com ha anat disminuint la producció en l'escalfament i en la sequera, i aleshores, amb això ho hem fet experimentalment, ens sembla que ho coneixem bé, però en aquest passeig que us deia de tècniques i maneres de mirar-vos, el següent pas és dir, això que hem vist al Garraf i a Prades és general, i el següent pas és mirar-ho per la regió mediterrània i per Europa, i és on fem servir eines com aquestes que ha fet servir en Jofre, que està aquí avui, simplement amb quelcom tan senzill com la defoliació, les dades que ens proporcionen els enginyers forestals amb la seva avaluació anual. I fixeu-vos que espectacular que és el que ha anat passant els últims anys a la Mediterrània. Fixeu-vos que el centre i nord d'Europa ja estaven alts, i potser algun recordareu de la pluja àcida als anys 80 i 90, que era un tema ambiental de primer ordre, que és el que va donar lloc que es comencessin a monitoritzar l'estat dels boscos. I aleshores això aquí es va començar i ha anat augmentant, i ha anat augmentant lligat, fixeu-vos aquí a la península ibèrica, les espècies dominants, aquí n'hi ha 4x4, 16 dominants, i fixeu-vos que els períodes secs és quan ha anat augmentant la proporció de defoliació. I un altre es dirà, i aquesta defoliació té algun interès? Perquè podríeu dir, bueno, que estigui defoliat un 15 o 20% no repercuteix en que l'arbre estigui millor o pitjor, o que hagi produït més o menys. I aleshores el següent pas és, fem servir unes altres eines, que són els anells dels arbres. I allà els anells dels arbres, què ens diuen? Ens diuen que aquests períodes darrers han estat dels més secs, no només, i de menys creixement, no només a les nostres contrades, sinó en general a la Mediterrània, a Marroc, Itàlia, Grècia. I el següent pas és, això que passa a la Mediterrània i a Europa passa tot a l'hemisferi nord, i aleshores anem i fem servir les eines de teletracció que us deia, i ens trobem dècades com aquestes, en treballs d'aquests. Aquests són els que comencen a agradar les revistes aquestes potents, quan fas una cosa que és igual que la local, però explicada en general. I veieu que hi ha sequeres a la dècada dels 90, a l'hemisferi nord, o aquestes sequeres a la dècada del 2000, a l'hemisferi sud. O l'altra cosa que hi ha és que, com us deia, poseu en dubte tot, i és el que fem. Les dades de teledetecció no són perfectes, perquè els acabem interpretant i estem maldant per veure si estan equivocades o no. I ara, en lloc de fer servir els satèl·lits que hem fet servir fins ara, que es basaven en el visible i l'infraroig, ara el que estem fent servir és satèl·lits pesats amb microones, d'ona curta i d'ona llarga. I aquestes ens permeten analitzar el contingut d'aigua i aleshores ens permeten veure si realment això va lligat a la pèrdua de carboni i la pèrdua d'aigua. I aquí veieu que sí. Aquestes són molt més recents, ja només aquestes no podem fer sèries llargues, perquè aquests satèl·lits, que per cert està molt lligat amb les ciències del mar, perquè aquest mateix satèl·lit que fem servir la Terra nosaltres, ell el fan servir per mirar salinitat, és aquell que em sembla que en font i estava molt implicat, i aquests ens estan servint moltíssim ara. A la fi, el que sabem és que aquest món més calent respecte al carboni es tradueix en més sequera i més risc d'incendi, no us descobreixo gaire res, però en aquestes zones com les nostres, però les nostres només tenen 40 petagrams de carboni. Podrien cremar tots els boscos d'Europa i no passaria res comparat amb el que passa si tenim un canvi important al tròpic o sobretot a l'Àrtic, on hi ha 1.600 petagrams allà, o al tròpic que n'hi ha 400. I al tròpic què estem veient? Estem estudiant si aquest escalfament el que fa és augmentar més que no pas la temperatura òptima, és a dir, que farà minvar aquesta productivitat o la sequera. I en canvi a l'Àrtic el que estem estudiant és, com us deia, una major respiració, una major descongelació del permafrost, una major pèrdua de carboni, que va contrarrestada pel que hem vist al principi, com que aquests llocs fa més calor, les plantes creixen més i a més tenen aigua i tenen més període de creixement, o sigui que s'ha de fer el balanç. Amb tot això estem en quant al canvi climàtic. Fixeu-vos que estem repassant d'aquells grans fronteres, hem dit que només fèiem la fertilització, però hem anat, perquè no tinc cap més remei, al canvi climàtic, perquè el canvi climàtic abans ens avorria. Vam treballar molt als 80, als 90, després no ens van finançar i a nosaltres també ens cansava, però ara és inevitable que us expliquem això perquè realment ho veiem com quelcom a considerar per la comunitat humana. Però no n'hi ha prou amb això, perquè estem parlant de canvis progressius,
però un augment de temperatura, fixeu-vos en la corba de distribució de les temperatures, aquest augment, si augmenta, simplement es desplaça, veureu que són precisament els fenòmens extrems els que augmenten relativament més. I per tant, podem preveure, i és el que fan els models que estem fent, que les onades de calor com la de París, perdó, de París, quina mania, la francesa i europea, del 2003, en tenim ara moltes més en un món de 2 graus més calent, que és el que vam acordar a París, la humanitat va acordar, o els governants de la humanitat, i en canvi és molt difícil que l'aconseguim, i un 3, fixeu-vos que hi hauria onades d'aquestes previstes cada 3-4 anys, i això és realment molt, molt important des del punt de vista sanitari, de salut, de felicitat, de mortalitat, no només des del punt de vista de la vida, que és el que ens importa com a biòlegs, sinó fins i tot des del punt de vista sanitari i estrictament humà. I la prova és que, fixeu-vos que en aquests mateixos experiments que fem, si anem a mirar els anys que han estat més propers extrems, és a dir, aquells anys la temperatura dels quals està per sobre del 90% del percentil o el 95%, veieu que són anys que coincideixen amb una gran mortalitat i una pèrdua del creixement. I aleshores, això ens acosta a preguntar-nos el que molt sovint fem en ecologia teòrica, també. Estem prop de canvis abruptes? Estem prop de canvis ambientals realment considerables? I aleshores això és el que fem amb aquests tipus d'estudis, mirar de l'estabilitat passem a l'estrès, i aquest canvi abrupte, que pot ser d'aquests dos tipus, un, que les comunitats desapareixen i són reemplaçades, o d'aquests en què la comunitat o l'ecosistema passa aquesta condició crítica i al cap d'un temps, sense canviar estructuralment, treballa diferent. Aquestes dues opcions en tenim d'exemples. En tenim d'exemples aquí també, el que estem veient en els nostres estudis. Una d'aquestes és simplement paleoecològica. Només cal anar 4.000 anys, sembla una mica, però aquí a Almeria, veieu això? Abans eren boscos. I aquí hi havia arbres i han desaparegut. Va haver un canvi brusc, i això, o sigui que hem vist un canvi de comunitat i un canvi de productivitat brusc com a resultat d'un fenomen climàtic. Aquest el tenim molt proper, el que els paleoecòlegues anomenen l'òptim de l'Holocè. Però fixeu-vos només els últims anys, aquesta menjofra, que el que veu és que aquí, a la zona, tota la zona oriental de la península Ibèrica, a partir dels 80 hi ha un canvi brusc, climàtic, meteorològic, que es tradueix no que el bosc desapareixi, sinó que el bosc treballa amb una capacitat de fixació de carboni molt més baixa. O sigui que tenim exemples dels dos tipus. I aleshores, quina hora és? Val. Ja mirarem d'anar una mica ràpid, perquè ja us agraeixo que escolteu tot això, però fixeu-vos que la línia argumental és senzilla i ara ja en direu, i què podem fer des del punt de vista de la natura? Què es pot fer? Doncs el que ens demanen és aforesteu. Aforestar vol dir, encara que sigui contraintuitiu, vol dir tornar a aparèixer arbres allà on no n'hi havia, o reforestar, que és posar arbres allà on n'hi havia hagut. En tot cas, augmentar els boscos. I aquí, quan ens demanen això, de nou apliquem aquesta llei. Ens ho estan demanant ara i jo no ho veig clar, no ho veig gota clar, perquè simplement un ha de mirar la matèria de què disposa i l'energia de què disposa. I el que hem agafat són les dades de totes aquestes torres d'Edicovarians del món, i a més no cal perquè ho sabem bastant tot, això està als llibres d'ecologia, i aquí teniu, segons la latitud, la distribució de l'energia que arriba. I clar, quan arriba aquesta energia, només pots treballar amb aquesta energia a les plantes. Només hi ha aquesta. I a més, sabem d'ecologia també, d'ecologia de fa 30 o 40 anys, suposo que encara s'ensenya, que el màxim d'eficiència és un 2%. I aleshores, si multipliquem la radiació per aquest màxim d'eficiència, tenim aquesta productivitat esperada. I fixeu-vos que si posem la productivitat que hi ha en aquest moment al món, això no s'aconsegueix gairebé a cap lloc. A tots aquests llocs hi ha tota una sèrie de factors que conspiren perquè no es produeixi el màxim. Des del temps en què estan treballant, l'estructura de la vegetació, la manca d'aigua, i aleshores hem de tenir-ho present, això. I a més, també hem de tenir present que tot aquest carboni que es fixa per fotosíntesi, gran part, al voltant del 80%, s'esmerça
en mantenir aquesta infraestructura. És molt car, de manera que només el 80, fins i tot només el 20% resta com a carboni fixat. I no és només això, això és molt car també amb aigua. Només heu de calcular, en aquestes dades que estem posant aquí juntes, la quantitat d'aigua necessària per generar aquesta productivitat. I a més tenen efectes secundaris biofísics perquè s'escalfa sobre del bosc. O sigui que ja hem d'estudiar-ho molt bé i em sembla que el millor que podem fer és que no hi ha dubte, des de menys des del meu punt de vista, que puc equivocar i estem disposats precisament a dir que el bo és reconsiderar tot el que considerem dogmes i veritats establertes que contínuament varien. El més raonable és reduir les emissions de diòxid de carboni. Això no falla. I això hauríem de fer-ho molt ràpid, hauríem de fer-ho de manera, ens sembla, immediata, als anys 20. Què fem? Això ja és el darrer que us explico, perquè és lligam d'aquesta activitat amb els aspectes més socials, o més socioeconòmics, o més de Nacions Unides, o més de mirada d'informar la societat sobre el que poden treure d'útil del que fem. I aleshores generem aquests models integrats on posem les respostes de la vegetació, les respostes dels altres organismes, les respostes físico-químiques del sistema Terra i les respostes socioeconòmiques de la societat. És a dir, que us podeu imaginar que són uns models extraordinàriament criticables, però com a mínim són una primera passa. I amb aquests acabem generant tota aquesta sèrie d'escenaris d'ús de l'energia alternativa i de captura de carboni, on ens diuen a tots que si volem arribar als acords de París, només ho podem assolir si a partir dels anys 20 comencem a reduir de manera prou radical les emissions de diòxid de carboni. Aquí, tots aquests escenaris, que ara no entraré, per exemple, només si a partir d'ara disminuïm les emissions de carboni, ens podem permetre acumular tan poc com estem demanant en funció dels acords de París. I aquí són escenaris del tipus d'energia que hem d'emprar. Fixeu-vos que si fem servir un escenari molt ric en energies alternatives, podem arribar a tenir als anys, l'any 2100, al voltant només de 20-24% encara de combustibles fòssils. Però si a més deixem de menjar tanta carn i sobretot si alimentem els animals, per exemple, amb algues o d'una altra manera, aleshores tenim més superfície per dedicar bioenergia i aleshores podem arribar a un 10-15-17%. No m'estranyaria que amb el temps fins i tot haurem de pagar taxes per menjar carn. Això ja ho veurem, totes aquestes coses. Però en definitiva, tot això és discussió i aleshores hi ha solucions per tot això i n'hi ha. Ens sembla que sí. Simplement, fixeu-vos tant que parlem d'independència, una independència que ens convindria moltíssim i seria ideal pel nostre país ja des d'ara, és que fóssim independents energèticament, com a país i com a individus. Això ens solucionaria gran part dels problemes. A més, que desenvolupéssim, perquè ho podem fer, els habitatges amb alta eficiència energètica. A més, que les energies alternatives cada vegada són més barates. Fixeu-vos els preus com estan baixant. O a més, que penséssim una mica més a les ciutats i de més. Per exemple, els americans, els 800 milions de places de pàrquing que tenen, 1.000 milions de places de pàrquing, que si tenim cotxes com aquests, com els que estan preveient que ja no tindran conductors en 5 o 10 anys i que seran elèctrics, quedaran lliures, esperem. És una barbaritat, 1.000 milions de places de pàrquing. I en definitiva, fixeu-vos que si tot això ho portéssim a la pràctica, com diu aquest acudit, potser tot el que us dic és equivocat, però aquests consells només sembla que ens porten a un món on podrien ser més feliços, que la fi és l'únic que busquem. I moltes gràcies. No, és molt tard, eh? Em sap greu, perquè ens hem tingut aquí. Molts elements per discutir i per pensar. Alguna qüestió? Ho he dit ara, m'ha dit allò. Sí. Estarà a disposició. Estarà a disposició gratuïtament per tothom que ho demana. Alguna qüestió? On posaries l'energia nuclear, tu, aquí? L'eliminaria, si pogués. Perquè amb l'altre ja en tenim prou. I la nuclear és perillosa. Molt.
sí, però també pot ser perillós les eòliques amb els ocells, per exemple. Bé, però sí, amb això estem disposats a patir-ho. Però no, amb les nuclears, sobretot per residus i de més, no puc parlar en gaire propietat, però els residus i la perillositat és... Està molt concentrat. Sí, però és, si podem... Però vull dir, imagina't... no l'inclueixes per aquest tipus? No, exacte. Perquè, per aquestes raons? Per aquestes raons, i mirem de fer sempre amb energies renovables. Sol, per exemple. Hauríem d'aconseguir que el sol i les energies renovables ens... No, en aquests escenaris no els posem mai, no? Però bé, es podria considerar... Però... I canvi, si hi poses, per exemple, captura de carboni? Sí. També això també és discutible, molt discutible també, perquè a més pot haver-hi problemes com aquest que hi ha hagut a prop de l'Ebre, amb el Càstor es deia, sí, però no, d'aquest tipus, que se suposa que no, però ara hi ha una comunitat internacional que treballa fortament amb això i sembla que ho volen evitar. Sí. S'ha de conscienciar els polítics per això. Sí, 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 a més se'ls ha de conscienciar i mirar de què... Pensem entre tots una mica més a llarg plaç, que no pas en 2 anys d'eleccions o 4, que això ens mata una miqueta. I canviem en Trump. Sí. A veure si ens el canvien, sí. Sí, sí, sí. M'ha sorprès el carboni de l'Àrtic. Sí. A l'Antàrtic, quina diferència hi ha? A l'Antàrtic no hi ha acumulació de carboni o no s'ha estudiat? No, que no ho sàpiga. No. Així és com tota la zona de l'Àrtic, és que el sol el tens allà gelat i el veus ja. En canvi, jo no la conec, l'Antàrtida, però me l'imagino que és una gran glacera. Hi ha terra, sí, sí, sí. Sí, però no està tan estudiat, en canvi, però és que amb l'Àrtic, el no ser tan glaçat, hi ha una gran, i fins i tot el permafrost i la tundra, hi ha aquestes grans extensions allà a Sibèria, per exemple, de carboni, que com que s'ha acumulat perquè feia fred, i ara en aquest moment s'escalfa, aquest és el que es mira més, sí. Molt ampli, molt ampli. Perdona, sí, sí, no només... Sí, sí, a l'Àrtic i al Subàrtic, i fins i tot... Bé, bueno, Boreal no, perquè no està glaçat. És a dir, tots els sols que han estat glaçats o que han estat a temperatures molt baixes. I n'hi ha molts, n'hi ha molts. Per això allà s'hi calcula 1.600 petagrams. I en canvi l'Antàrtida, no, jo no ho conec. També podria ser que sigui desconeixent meu, eh? Quin? Ah, sí, ah, val. Sí, pues, doncs sí, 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 sí. Perquè hi hagi menjar per tothom de cara al futur, n'hi ha prou menjar menys carn o la cosa més complicada? Torno, pots dir més fort, sisplau, sí. Que se me sento bé. Perquè hi hagi menjar per tothom... Sí. És condició necessària menjar menys carn, sí. Però és suficient o la cosa més complicada? Em sembla que sí que serà suficient, si no creixem molt, sí. Això també ho estudiem. Per exemple, les productivitats del blat, de l'arròs, de la soja, amb els experiments i entre experiments i models arribem a la conclusió que 1 o 2 graus vol dir una minva de producció del 5-6% que preocupa. Però aleshores hi ha la possibilitat de millora genètica i altres tipus de solucions. Però jo diria que sí, perquè encara hi ha superfície explotant, no tanta com es pensen de vegades, perquè no és tan fàcil. Les zones que no estan explotades és perquè tenen problemes de salinitat, de que no plou prou, de que els sols són prims. O sigui que jo diria que sí que n'hi ha, per uns 10.000 milions, jo diria que sí. Però com bé saps, això ho fem models i hi ha una gran incertesa, que és el que us deia, perquè jo no us he parlat, però les incerteses els hem de tenir molt presents sempre. Hi ha unes barres d'error que depèn de les assumpcions que fem. Vostè ha parlat que hi havia propostes a favor de la forestació, de la reforestació. Vostè mateix deia que no ho tenia massa clar en aquest punt. Dos preguntes. No, bueno, ja ara ho parlarem. Dos preguntes. Sí, sí, sí. Capacitat d'embornal de la superfície agrària, capacitat d'embornal dels boscos. Segon tema, repoblar capçaleres de riu o tenim massa arbres a les capçaleres de rius?
El primer depèn de, com sempre, és això que us he explicat ara, de que, fins, clar, com en Bornal és molt millor un bosc que un camp de conreu. Primera, perquè segueixen creixent més temps i acumulen més, i a més es descomposen més. Però agricultura, sí, realment, la finalitat de l'agricultura fos recollir tot aquell material, amagar-lo, enterrar-lo, aleshores és una de les opcions que es plantegen. O sigui que en aquest cas l'agricultura, com en Bornal, es podria considerar. De fet, es discuteix, però en d'habitual no, el bosc guanya. Perquè a més hi ha aquest altre aspecte que li deia del temps de residència, és fonamental. No és només la fotosíntesi, sinó el temps de residència. I el temps de residència és molt més llarg i durador en el bosc que en el camp de conreu. I l'altre és un tema molt controvertit, perquè depèn del que vulguem, però el que sí que és veritat és que si tenim boscos a totes aquestes capçaleres de les conques que abans eren camps de conreu i que es van abandonar i ara són boscos i per tant tenen més biomassa vegetal i per tant transpiren més, aquella aigua, com hem vist aquí, no arriba a les parts baixes del riu. I aleshores depèn de què vulgui la societat. Jo tinc tendència a preferir el bosc, perquè no només és aigua, i és que hi ha tota aquesta sèrie de factors que podem considerar quan ens acostem a la natura, des del valor de la diversitat, el valor del paisatge, tota aquella sèrie de fins i tot des del punt de vista humà, de beneficis que en traiem, per exemple, de filtratge d'aigua. O sigui que hi ha tota una sèrie d'avantatges de tenir el bosc. Però, de manera immediata, si parlés com un enginyer que vol servir l'entrada d'aigua a Barcelona, ens hauríem de pensar, sí. De fet, ara tots els rius, com heu vist allà, porten menys aigua. No només perquè plou menys, sinó perquè s'evapora més i molt sovint, per cert, això no us he explicat, perquè una cosa és que aquesta aigua que s'evapora durant la primavera o quan la planta està transpirant, una part es queda, però molt sovint els moviments de les masses d'aire, com bé sabeu, van d'oest a est. I, per exemple, el que veiem en aquestes dades mundials és que al mig de la Sibèria són més feliços que mai perquè tenen allà ara una quantitat d'aigua que no sabien d'on els hi venia i creiem que és en part d'aquests moviments de masses d'aigua de primaveral, de transpiració, d'avançada fenologia. O sigui que, resumint, depèn de la finalitat que tinguis al cap. Josep, no. Sembla molt clar que tot això que està passant pot ser perjudicial per Jordi, sí. Pels humans, però és una mica pretensiós pensar que això és perjudicial per la Terra o per la vida. Això mateix de dir antropocè va canviar molt més la Terra, els primers microbis que van canviar una atmosfera anaeròbica, que no pas el que estem fent nosaltres. I tant. Llavors, clar, potser aquest pas l'hauríem de tenir... O sigui, aquest tipus d'exposició és un tipus d'exposició egoista com a espècie. No generalitzem això a una cosa general de la vida o de la Terra. Aquesta seria una mica la meva objecció. No? Estem totalment d'acord. Depèn, com a la pregunta anterior, depèn de què ens preguntem i de què vulguem observar. O sigui, si vist des del punt de vista d'un científic que descriu fredament, aquests canvis n'hi ha hagut de molt més forts. Aquest mateix de només fa 4.000 anys. Però aquest l'estem visquent intensament i ens preocupa perquè ens ha tocat a nosaltres en el nostre moment, que com us he dit al principi no som res en el temps i en l'espai, però com que és el que ens ha tocat, ens preocupa i per això és un tema absolutament de primera línia socioeconòmic i sanitari i pels humans. Perquè aquest experiment el fem i nosaltres som a dintre. Nosaltres no ho mirem des de fora com el científic. Com que som a dintre, ens preocupa, sí, sí. Però sí, sí, estic d'acord que hi ha hagut molts canvis i, a més, això és bo de tenir-ho present. I, per exemple, una altra cosa que ens ha enriquit és, per exemple, i a les seccions n'hi havia bé, és tenir present els geòlegs, per exemple. En David, que se n'ha anat perquè agafa l'autobús cap a Vic aviat. Però el tenir els geòlegs que te donen aquella perspectiva temporal diferent és molt enriquidor. I posa les coses en perspectiva, o sigui que estem d'acord, però tingues present que nosaltres volem viure i volem menjar i no volem contaminació, que no n'he parlat, la contaminació és terrible, veieu la quantitat de problemes autoimmunitaris que estan augmentant, no sabem ben bé d'on venen, però és que quan analitzem les aigües, per exemple ara estem analitzant les aigües d'arreu del món per la resistència als antibiòtics,
I clar, quedem parats de com han augmentat. A la Xina han augmentat una barbaritat. Una barbaritat. Els últims 30 o 40 anys, les capçaleres dels rius, perdó, les capçaleres no, les boques dels rius, allà, com fem l'anàlisi dels sediments, tenen una quantitat de gens de resistència als antibiòtics impressionants. I precisament tot això ho hem de mirar de canviar a mesura que ho anem veient. Sí. Sí, gràcies. Josep, m'ha semblat que acabaves més aviat com esperançat, perquè deies, sí, deies que pensaves que es podien reduir les emissions sí. de carboni, pensaves que es podia fer un ús més racional de l'energia, no sé què. Aleshores, jo fa poder 10 anys vaig sentir dir un botànic, a Vernon Haywood, en un congrés, que deia que el món s'acabaria, el planeta no resistiria, no aguantaria, el planeta, l'espècie humana, perquè ell parlava com a espècie humana, evidentment, en el moment en què a la Xina i a l'Índia, posava aquests dos grans exemples, volguessin exercir el dret a tenir tants automòbils i tantes televisions per família com tenim nosaltres. Aleshores, això continua sent veritat o era una mica espantar per espantar i tu penses que no, que pot reconduir-se això, encara que els xinesos i els indis vulguin tenir tantes televisions i autos com nosaltres? Sí, no, deixa'm dir-te que a la Xina ells ja ho volen, però tenen una dictadura impressionant, que per exemple vaig ser ara, això tu saps molt bé, a la Xina, allà, i allà per aconseguir una llicència de cotxe, si vius a Beijing, has de demanar 2 anys o 3 d'antelació, i suposo que si no has fet res dolent o no has dit que les plantes típiques del país no tenen aquelles característiques o aquelles propietats que la tradició diu, i t'has portat molt bé, te'l donen. O sigui que no és fàcil, i ho estan regulant molt els xinesos, molt. Els indis no tant, però també arribarà. Jo sí que crec que hi ha solució per tot això. El que passa és que ens hem de dedicar de ple ara. Perquè és en tots els escenaris, només si es comença a treballar des d'ara l'any 20 o 22, és l'única manera d'aconseguir quelcom tan senzill, no perdó, tan senzill, tan feble com el que es va acordar a París, que és 1,5-2 graus. Si no, és molt i molt difícil, però molt, almenys a la llum del que tenim entre mans. Per tant, sí que és possible, però no és fàcil que passi. No és fàcil que passi perquè és d'aquí 2 anys, això. I en quant al clima i en quant a l'ús... Jo sempre saps que sóc optimista, de vegades una mica inconscient. Jo crec que farem l'última pregunta. No va amb tanta profunditat, però és una qüestió que no m'agrada gens clara. Del tema aquell de l'ús dels fems de vaca per cremar, el cicle del fòsfor. Sí. No hi entès massa bé l'ús. No, perquè no ho he explicat bé, ja pot ser. A més, anava ràpid, perquè veia que tenia moltes diapositives i em sabia greu que estiguéssiu aquí tanta estona. Però allò era tan senzill com que crem, ells no tenen altre combustible que reciclar les femtes de vaca. I aleshores les femtes de vaca tenen molt més fòsfor que altres combustibles fòssils. I aleshores això acaba depositant-se i per tant la deposició de fòsfor està augmentant a mesura que augmenten les poblacions i segueixen fent servir aquest tipus de combustibles. I fixa't, no ho he explicat bé perquè ja us he dit que cada diapositiva és un món, però si haguéssim tingut temps i t'ho hagués explicat, d'aquí 50 anys aquestes previsions ja no hi són. Se suposa que haurem assolit els africans i els indis una nova manera d'usar l'energia. Després el tema de la matèria, o sigui, el tema del matar com a gas hivernacle, precisament amb les vaques, és una d'aquelles coses que sempre estan dient que encara és pitjor. El metà és molt més potent, però n'hi ha menys. Sí. I de totes maneres, on s'emet més precisament també és amb aquests aiguamolls d'arreu del món. Els arrossars, no? Els arrossars, els aiguamolls i això del permafrost que hem parlat, per exemple. És allà on hi ha aigua i condicions anaeròbiques és on s'emet més, sí. I de fet el ventre de les vaques, que és el mateix, també condicions anaeròbiques, sí. Moltes gràcies, Josep. Estàs aquí a la nostra secció, per tant...